Un dia, un grup de 7 cuiners va emprendre un viatge. Una investigació per tal de trobar en una sola recepta l'essència d'un territori, l'ànima d'una ciutat. Van començar per l'origen, l'alquímia dels ingredients. Van estudiar l'aigua, el fil invisible que cus cada plat. I, per descomptat, la sal, la bruixa del sabor que ens dona el nostre mar. Ja havent estudiat la base, els 7 cuiners recorregueren tot el territori buscant aquells aromes, textures i sabors que definissin el seu plat. Creien que ja ho tenien tot, però es van adonar que els faltava alguna cosa. Llavors van voler anar més enllà. Així emprengueren un viatge en el temps per tal de trobar un dels sabors més antics de la ciutat. I així va ser com aquest grup de cuiners va aconseguir el més gran de tots els sabors, el sabor propi, el sabor únic que rau en cadascun de nosaltres. Tortosa, cuina de memòria.